Molt bona nit. Bona nit, senyor alcalde. Tornem a tindre festes del poble. Contem-nos una mica, com ha sigut això? És molt fàcil. Els vilarealencs no anem a ser menys que els mitjogüells de València o els porquells de Burriana que tornen a tindre falles. Espero que tot el món pugui gaudir seguint les normatives a la seva penya i sóc conscient que més d'un no ens ha donat temps de tornar a alquilar un casal i això ha fet que s'incremente L'alta tassa de gorrons que ja tenien. I clar, com li dius a un gorro que no pot desenvolupar la seva principal activitat que és gorrejar, degut a les normatives? Pues tinc la solució, no patiu. A través de la pàgina del Servei Municipal d'Esports, igual que reserveu per anar a la piscina o anar al gimnàs, podeu reservar mitja horeta per a vindre a la meva penya, com veieu ahir, Penya Alcalde, a partir de les 7, de 7:30, on podreu gaudir d'una cerveseta fresca, cacaus, tramussos, amb termòmetres, gel, mascaretes i metre i mig de distància, que és una bona medida també per a fugir de l'abrafar del típic sangonera que se farta d'allioli. Com que allí vos espere.